de Condicions Obreres, avui davant de Foment a Mataró, anirem caminant fins a Pimec per demostrar que estem disposats a tornar a la lluita, que estem disposats a fer tot allò que sigui necessari per defensar els nostres drets i els nostres convenis col·lectius. Desbloqueig dels convenis col·lectius ja. La mobilització està servint. Indústria i indústries de la Fleca ha pogut desbloquejar el seu conveni. Ara continuem endavant. Ningú no ens atura, ningú no ens regala res i ens ho guanyem tot. Ànims i endavant!